Avui a la nit dels savis anem a parlar d'una entitat cultural de la ciutat més que centenària perquè s'està acostant als 140 anys. Estem parlant del Social. El Social, aquesta entitat arrelada a la ciutat i també a la cultura, a les tradicions. Però què és el Social? D'on va sortir? On està? I sobretot, cap on vol anar? Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. El Centre Social Catòlic, actualment el Social de Terrassa, és una de les entitats més actives de la ciutat i que gairebé amb 140 anys d'història ha mantingut les tradicions com el quinto de Nadal o el patge xiu-xiu. El Social rebrà la Creu de Sant Jordi per la tasca cultural i recreativa desplegada des de la seva fundació l'any 1878 a través de les seves distintes seccions. L'entitat ha mobilitzat diverses generacions de terrassencs i terrassenques que han pogut gaudir de l'esport i la cultura. Per parlar del tema d'avui tan interessant, cultural i esportiu, ens acompanya el Felip. El Felip Elósegui, que va ser president del 2007 fins al 2016 i ara és president emèrit. Anem a parlar també amb el president, el Ricard Figueres, president actual de la Junta Directiva de l'Associació Centre Cultural El Social. I també tenim doncs, la Gemma Ferrer, que és directora musical del Social, i també ens explicarà perquè la seva tradició ve de fa molt de temps, perquè els seus pares van començar allà amb el Social. El públic que ens acompanya són participants de diferents seccions del Social i que els anomenen els socialeros. Després ens ho acabaran d'explicar. Felip, tu ja portes molts anys al Social, portes anys en aquesta ciutat, però primer diria que expliquéssim una mica d'història. D'on va sortir el Social? Per què va sortir el Social? Perquè em sembla que primer veu estar al cas del president, però us veu anar movent per la ciutat, oi? Sí, és cert. Resulta que en aquells moments una colla de cristians es van aplegar per fer una entitat que pogués ajudar, més que una entitat, era un grup molt petit, que pogués ajudar el jovent d'aquella època a desenvolupar-se en un ambient d'una determinada cultura, ideologia i... I aleshores van començar en la casa del president d'aquell moment, el creador, però com que allò de seguida va començar a créixer, van haver de canviar de lloc, continuava creixent, van haver de canviar una altra vegada de lloc, van començar amb el nom de Joventut Catòlica, després, com dic, es van fer més grans, van anar d'una banda a l'altra, van canviar alguna cosa del nom, però... Associació de Catòlics, també. Sí, exacte. Es van ajuntar amb un altre grup de cristians de la parròquia, fins que van acabar per assentar-se en els locals actuals, que estan al carrer de la Font Vella, número 40, que anteriorment hi havia estat la gent del Casino del Comerç. Correcte. Això va ser el 1901. Això va ser molt, molt de temps. Però una de les curiositats és que això va sortir arrel dels catòlics, arrel de l'Església, però l'Església va comprar el local aquest per una pesseta? Va ser una cessió? No, ens va comprar, no. Li vam vendre. Ah, li vau vendre. Que no és pas el mateix. És diferent, oi? Sí, és diferent. Comprar que vendre, eh? Bueno, resulta que amb tot aquest temps va arribar la Guerra Civil, i van haver-hi problemes que cada vegada que manaven uns, arribaven al Social i s'ho incautaven i deien fora tots aquí, que això és nostre. Però amb unes escaramusses d'aquelles de guerra, ara manaven els altres, deien no, vosaltres fora, que això és nostre. Quan es va acabar la guerra, va resultar que el Front de Joventuts, la Falange, va començar a fer-se amos i senyors de tots els espais emblemàtics de Terrassa. I aquells quatre membres de Junta que eren els amos del Social d'aquell moment van tenir por que l'imprenguessin. Ara vindran els de la Falange i ens fotran al carrer. I un d'ells, que tenia molt de bo amb la parròquia, va dir hi ha una manera perquè no ens ho prenguin, i és que li donem a la parròquia, a condició que nosaltres, l'entitat, disfruti mentre visqui. I així ho van fer.
li van oferir al senyor rector d'aquell moment, i una anècdota molt significativa del moment és que el rector el primer que va dir: esteu segurs que això ho voleu cedir a l'Església? Perquè no ho recuperareu mai més a la vida. Ens ho quedarem i no ho retornarem, deien, no? Ah. Per això això, Felip, ha canviat, i a més en parlarem el tema de la Fundació, per això ha canviat i és important. Més anècdotes en tindria el Ricard, però a mi, Ricard, m'agradaria que m'expliquessis una miqueta. Tu ara ets com a president, però tu portes molt temps vinculat al social, més que ara podríem dir de la mà dels teus pares, no? Sí, jo vaig començar el social perquè els meus pares ja hi eren, el social. Ja hi eren. Jo quan tenia res, jo soc soci des de l'any 69. Clar. I vaig néixer l'any 69. Mm-hmm. Per tant, pràcticament des que vaig néixer soc soci. Sí, igual la teva mare anava allà, que estava embarassada, i tu ja hi anaves. Sí, exacte. Abans de néixer ja hi eren. Abans de néixer ja hi eren. Ja feies comèdia, exacte, no? Exacte, ja estava allà. Molt bé, molt bé. Llavors, la progressió aquesta ha sigut això. Tu has passat per diferents vertents. Tant com a nen has trepitjat, has ensumat, has estat com a espectador, llavors t'has anat involucrant en diferents coses, no? Sí, de començar a participar de pastoret, en els pastorets... Sí. I a mesura que anava creixent, doncs anaves involucrant més en les activitats de la casa, no? Començant per Reis, que suposo que és l'activitat que més hi he col·laborat. Clar. Col·laboro un quinto, col·laboro un pastoret, amb el que faci falta a la casa. Arrel d'aquí, enganxant el que deia el Felip, que es va crear la Fundació el 2008. La Fundació es va crear més que res doncs, per poder gestionar aquest espai i poder treballar doncs, per tindre un equipament millor. Com ho tenim? La Fundació es va crear per això, no? Per aquest motiu? Sí, era una manera de recuperar una mica l'entitat, que passés i de pas poder, com que volíem rehabilitar el Teatre Regina, poder tindre subvencions per poder intentar recuperar aquest espai. Aquest espai. I llavors ens vam posar, com que hi ha molt bona relació amb l'Església, doncs ens vam posar d'acord de seguida i vam crear aquesta fundació que pertany, el 50% pertany al social i l'altre 50% pertany a l'Església. Després en parlarem perquè, malauradament, la intenció de la Fundació és per poder tenir el regir en condicions, però va arribar la crisi i no ho veu poder acabar, però segur que esteu lluitant. Quan parlem dels equipaments, dels espais, ens explicaràs en quin moment està la Fundació i en quin moment està la Regina. Estem parlant de la història, de l'experiència, de tot aquest bagatge, però també és important la joventut, la Gemma. Tu, Gemma, també, els teus pares no t'hi van portar, sinó que els teus pares es van conèixer allà. Sí. Que la història ve per aquí? Sí, la meva mare feia teatre, el social, des de molt petita, i també es va apuntar a l'Esbar, i el meu pare ballava a l'Esbar des de també bastant jove, i es van conèixer allà. Clar. Sí, sí. I des de ben petita, doncs, que hi he anat. Les meves germanes també han anat al social, a l'Esbar. Elles ho van deixar-ho més aviat, però jo després també des de petita, doncs, que volia anar a l'Esbar, que volia ballar com el papa, i de l'Esbar vaig passar a teatre i ara pràcticament, doncs, a més d'una secció. Estàs dirigint el musical del social, no? Sí, des de l'any passat vam començar una activitat extraescolar nova. Vam decidir fer un musical per infants. I llavors va començar l'any passat, va tenir molt èxit, i aquest any se'ns han apuntat molts més infants i doncs estem allà. Quants sou més o menys infants? Quants nens i nenes? Uns 30, més o menys. 30, déu-n'hi-do, bon musical, no? Sí, sí, sí. Quin esteu assajant? Quin esteu treballant? No, n'hem hagut de crear un, perquè trobar un musical per 30 infants, més o menys repartir protagonismes, que tots tinguessin la seva oportunitat de demostrar tot el que aprenen al llarg del curs i tot, era difícil. És difícil. Llavors ens n'hem inventat un. Molt bé, la imaginació, el poder, la creació. Quin podríem dir ara que tenim una mica la història, que tenim una mica el present, també el futur d'aquest jovent? Quins serien, potser, Felip, els objectius que es van crear i els que fins ara també hi són, clar? Sí, aviam, el social des de sempre es pot dir que és una entitat sociocultural i esportiva. Una de les funcions principals és fer societat. Per això ve el nom. Fer societat. Per això és centre social. Per què? Perquè fa falta que la gent s'interrelacioni entre uns i els altres, i la millor manera de fer-ho és tenir moltes seccions. Clar. El que li agrada fer una cosa, el que li agrada fer una altra, el que li agrada fer una altra, el que li agrada fer una altra, perquè després, automàticament, el mateix que ha dit ella, que va començar ballant i fa teatre i ara dirigeix
El Ricard, el mateix, va començar fent una cosa, després n'ha fet una altra, després ha fet una altra. Jo vaig començar amb 18 anys ballant a les Bartagrem, vaig estar molts anys ballant, però després he fet fins i tot de president, que ja és dir. Que ja és dir. Que ja és I dir. Algun paper als Pastorets, també? De Pastorets l'únic que he fet és ballar en les Bart, en les actuacions de, dels Pastorets. Quan diuen, ja baixen per la costa, doncs... Pues, allà baixava el Felip. Allà, entre uns entre altres, ballava el Felip i molt ballava bé. La Tirotitaina. Molt bé, veus? Clar, molt bé, molt bé. Ricard, el que és important també, sou aproximadament 850 socis. Sí, ja estem sobre aquests. Doncs clar que podeu fer tantes activitats. De totes les edats, eh? Sí, totes les edats. El bo de les socials és això, és que si em dius que hi ha més, si hi ha gent gran o gent jove, doncs no, et diré que hi ha de tot. Familiar. Hi ha de tot, perquè... S'apunta molta canalla, sobretot pel tema de l'esbart, sí. Però clar, s'apunta la canalla i s'apunten els pares com a socis. Clar, clar, clar. Vale? Llavors hi ha els grans, doncs, que ja són de tota la vida, no? O sigui que diguis que hi ha tota la gamma d'edats. Clar. Com es finança tots aquests projectes, totes aquestes iniciatives? Aportacions dels socis, suposo? Intentem que totes les activitats que fem siguin autosuficients, que subvencioni per si sols. Sí que és veritat que tenim tot el cicle nadalenc, que és la temporada alta, que dic jo del social, que és on tenim més ingressos, no? Clar. I entre les quotes de socis i totes les activitats que fem d'això, intentem autofinanciar-nos. Autofinanciar. Tot i així, també demanem subvencions per poder fer les coses més grosses. Més grosses, clar. Com dèiem abans al principi, 139 anys, prop de 140 d'història, hem sortit al carrer a preguntar, aviam si la gent ho sabia, aquesta pregunta, quants anys fa que el social... va començar la seva activitat? Això que sóc de Terrassa, però... sé que fa molts anys, però no t'ho puc dir exactament. El any no, però si te puedo decir que ya... Yo tengo casi 55 y yo ya iba de jovencita, pero es que el año no lo sé. No lo sé. Ostres... 50? Ni idea. No sóc de Terrassa, eh? No ho sé, però bueno... Deu fer molt, diguem, 75 anys. Bueno, aquest també has guanyat el premi, perquè és el que s'ha aproximat més, però clar, ens anem a 140 anys, que són moltíssims. Abans estaves dient del tema nadalenc, que és, diguéssim, la temporada alta. Anem a parlar del cicle nadalenc. Per on començaríem? Perquè hi ha tantes coses, aquí hauria de tenir imatges dels Reis, perquè em deies abans, Felip, que vosaltres teniu un acord amb el tema dels Reis, perquè... No totes les entitats paguen els Reis. Al tanto, estem parlant de coses molt delicades. Bueno, els Reis el fan a molts llocs. Sí. Gairebé a tot arreu. El que no tenen és un patge que s'anticipi als Reis perquè, com va tenir Jesús amb Sant Joan, li aplani el camí. Estem parlant del xiu-xiu? Estem parlant del xiu-xiu. Hi va haver-hi un moment d'aquesta llarga història del social que... un dels directius del social se li va posar la dèria, va agafar i ni corto ni perezoso, que es diu en castellà, se'n va anar a Orient. A buscar-lo. A buscar els Reis. El va trobar. I els va trobar. Ostres. I... Però això molts nens han d'estar contents del social, perquè anar a Orient, en aquella època, a buscar el xiu-xiu, i portar el xiu-xiu, i portar els Reis... I portar un contracte... signat pel qual els Reis ens enviarien el xiu-xiu cada any i el social té l'obligació cada any de rebre el xiu-xiu i de mantenir-lo de totes les seves necessitats durant els dies que està a Terrassa. Home, jo crec que s'ho deu passar bé aquests dies, perquè ja està bé estar amb els nens, en contacte amb els nens, però amb tantes activitats que feu, repassem una miqueta des dels Pastorets, repassem una miqueta, Ricard, de les activitats nadalenques... Mira, comencem normalment a la segona setmana de desembre, després del pont de la Puríssima, comencem el primer dissabte després de la Puríssima, fent la inauguració del pessebre, que fem cada any, i fem una cantada de Nadales. Llavors ja comencem les que són les sessions de quinto. El quinto cal dir que és un joc clàssic del Vallès, molt arrelat a Terrassa i Sabadell. Exacte. Més. Seguida, bueno, fem més sessions de quinto, i llavors ja el dia 26 de setembre, cada any, sempre és el mateix dia, que ens arriba el patge de xiu-xiu, com ens hem dit. El patge de xiu-xiu que es passa des del dia 26 de desembre fins al dia 5 de gener, cada dia té visites,
I fins al dia 5 que arriben als Reis d'Orient i fem la cavalcada. Tu de petit, bueno, una mica més gran, ja ajudaves a tot el tema de la cavalcada a organitzar tot això, perquè encara que vinguin els Reis, com deies tu, logísticament hi ha feina, eh? Hi ha molta feina. Uh-huh. Perquè Seves Majestats puguin vindre a Terrassa a fer la cavalcada de Reis, en total el dia 5 es mouen quasi unes 800 persones. Unes 800 persones perquè, com deia el Felip, estiguin ben còmodes i tornin cada any. Perquè si no vindran a una altra ciutat. Gemma, tu has participat alguna vegada en els Pastorets? I tant. Sí? Quins papers has fet, aviam? Doncs mira, vaig començar en els Pastorets de l'Esbar, que es feien una mica així de broma entre la gent de l'Esbar Agarenc, fent de pastoreta, de vergeta, de Sant Gabriel. Després vaig aparèixer als Pastorets Infantils, vaig fer també de pastora, de fúria, de Verge Maria, de Sant Miquel, i actualment estic als Pastorets Oficials de la casa. Vaig començar fent de pastora i ara estic de fúria. Està de fúria, déu-n'hi-do. Ho deia perquè em sembla, Felip, que és l'entitat o de les entitats més antigues que fa els Pastorets. Sembla del 1921 fent pastorets. És veritat, això? És veritat. Sí, sí. Són molts anys, a més, són 50 actors, 5 actrius, més de 200 persones col·laborant. Com es viu allà dintre tot aquest ambient? Tu que t'has format des de petita i ara és més gran. Doncs, bueno, sempre arriba l'època de pastorets amb molta il·lusió, no? Mm-hmm. Comencem a assajar des de principis d'octubre que fem la reunió i ens posem les piles i fins al desembre, per Sant Esteve, normalment que estrenem, doncs ens veiem els assajos amb moltes ganes i llavors un cop allà els dies de les representacions són molt especials, no? Arribem, les fúries sobretot, com una hora i mitja abans per maquillar-nos, preparar-nos, posar-nos en el paper, fer molta pinya i llavors sortir al teatre, que és el que realment disfrutem i gaudim. Clar, estem parlant de 50 actors, actrius, més de 200 persones que col·laboren, però després, Ricard, tenim els espectadors. Què? Que sense espectadors no hi ha teatre. Llavors, tu has viscut des de dintre i des de fora. On et quedaries? A dalt de l'escenari o a baix de l'escenari? A dalt. A dalt? A dalt de l'escenari. Es viu millor. Sí, es veu millor. Ho disfrutes més. Clar. Ho disfrutes molt més. Sí, sí, sí. Abans estàvem comentant també de tots els actes que feu, en aquest cas els Pastorets, quasi bé tots els acabeu amb un sopar. Sí. Felip? És el millor. Sí. És la manera d'agrair, que és una... És la manera d'agrair... El tema de voluntariat és agrair-ho. A tots els col·laboradors, tant els que fan el quinto, com els que fan els Pastorets, com els que fan una obra de teatre qualsevol, que quan s'acaba les 3, 4, 5 representacions, doncs que menys que ajuntar-se i poder fer un sopar i estar una estona tranquils i disfrutant, recordant tot el que han viscut durant la representació. Molt bé, i el sopar que fem després de Pastorets es passen, fan uns muntatges uns muntatges d'uns pastorets de conya marinera, que dic jo. Ah, sí? Sí. Els Pastorets de conya marinera ja estan batejats. Sí, fan uns muntatges allà amb vídeos i històries i surten... Mare de Déu. Ens ho passem tots pipa. Perquè veus els companys que han fet d'actors tan serios i tan formals i que ara ho fan en plan de conya i disfrutes doble. Clar. Quan els has vist en sèrio, quan els has vist... Però és que el social sempre gaudeixes a qualsevol cosa. Pot ser ajudant com a voluntari, participant, fent nadales, ballant, el que sigui. I a més amb el sopar, deies que... Què expliqueu en els sopars? Vinga, què expliqueu en aquests sopars? Quan s'ha acabat? Quan s'ha acabat una representació de Pastorets, que sou molts, què comenteu? Ostres, a mi m'ha anat bé, no m'ha anat bé, m'ha agradat, hem de millorar... Bueno, quan s'acaba una representació de Pastorets i es fa el sopar, tot està bé. Tot està, la gent content i riu. Tot està bé. Quan es vol analitzar bé què s'ha fet, com s'ha fet, què es pot millorar, es fan reunions a part, a banda de tot això, en sèrio, es fan reunions i es comença, bueno, aviam, per exemple, les reunions de Reis. Quan s'acaba la cavalcada de Reis, tots els que han participat en l'organització, que per cert aquest any hem celebrat el centenari de l'organització de Reis pel Centre Cultural i Social, 100 anys,
100 anys, doncs ens reunim i cada un d'ells va dient, pues a mi m'ha anat, tal cosa m'ha fallat, i es pren nota, tal cosa l'hauríem de millorar, es pren nota. Molt bé. I aleshores, quan es comença l'any següent, es comença, o sigui, no l'any següent, aquest mateix any, a tornar a assajar. Després de les vacances, es comença una altra vegada a muntar els propers. Aviam, fulano, tu vas dir que d'allò, què has pensat? Pensat que podria... O sigui, es torna a reviure... Sempre millorant. Sempre intentant millorar. Llavors els sopars són per explicar les anècdotes divertides que s'han passat aquella actualitat. Clar. Sopars per passar-s'ho bé. Per passar-s'ho bé, deixar els nervis i que ho digui tot això. Ricard, anem a parlar de les seccions. Estem a punt de fer la primera part. Les seccions, tenim 8 seccions. Les repassem una miqueta. En recordem-se, tens aquí també la Gemma que et pot ajudar, eh? Sí. Vinga, aviam, som-hi. Ja que tenim la Gemma aquí, tinc la secció de teatre, tenim l'esbart, tenim la secció d'escacs, tenim la secció de pintura, el tap. Tenim la... Amunt i avall. Les sardanes, el grup de sardanes amunt i avall. Sí. Aviam. Coral. La coral a Mar de Bé. La Mar de Bé. El bàsquet. El bàsquet, sí. I el tap ja l'hem comentat, que és la secció més nova que tenim. El tas, que promouen tot el tema de tipus d'activitats relacionades amb el vi i tot això. Sí. Ara estem amb el tas, estem en un projecte de paquet de cada l'octubre, intentar fer un rècord Guinness. Ep, al tanto, aviam. Intentar fer un rècord Guinness de cata de cava. Cata de cava. Sí, això s'està fent un projecte, ja tenim per part de Guinness aprovat que ho puguem fer, i la intenció és reunir 3.000 persones fent un tas de cava. Un tas, eh? Un tas fet, tampoc... Sí? Una cata de cava. T'hi apuntaràs? I tant. I tant, Gemma, també? També. Bueno, tots aquí, perquè s'ha de fer aquest rècord Guinness. Bueno, és una nova iniciativa que des d'aquí la podem fomentar i podem anar parlant en diferents programes i a notícies, als companys de notícies, per fomentar que la gent s'hi apunti. Hauríem de buscar el cava, també, no? Ja el tenim. Ja el teniu, el cava? El cava ja el tenim. Doncs ja el podeu posar en fresc. El cava ja el tenim. Ara hem d'organitzar-ho bé, trobar el lloc adient i preparar-ho tot. Un lloc que hi capiguen 3.000 persones. 3.000 persones. Aviam si us haureu de canviar local, ara que el teniu. Que tota la vida us aneu canviant de local i ara farà falta un de més gran per fer el rècord Guinness. Anem a fer una petita pausa, seguim de més anècdotes i, sobretot, ens anem al públic que venen de diferents seccions. Una petita pausa i estem amb vosaltres. Avui parlem del social, aquesta entitat que s'apropa als 140 anys d'història. I aquesta història, molts d'ells l'han viscut i per això tenim una petita representació, perquè és que són moltíssims, gairebé 900 ja. Pere, explica'ns com va començar, com vas posar el primer peu al social, tu? Mira, tal com has dit, soc Pere Geis. Jo vaig començar al social, anar-hi fa més de 50 anys, perquè hi havia una pista que se jugava a futbol sala. Ah, i llavors, quan sortíem del col·legi, doncs passàvem pel social i feien la partideta. Feien la partideta. I a partir d'aquí ja vas enganxant. Sí, llavors hi anàvem quasi bé cada dia. Quan plovia ens posàvem mocador al cap i continuàvem jugant. I llavors què passa? Que, esclar, allà comences a conèixer gent, comences a fer colles i et vas integrant a la casa. Van passant els anys i llavors, no sé, fa més de 40 anys em van demanar per participar en la cabalgata de Reis. Vaig dir que sí. Llavors, fa més de 30 i escaig d'anys, també em van demanar per fer l'Oro del Quinto. També vaig dir que sí. També vas dir que sí. Llavors, de l'any... A tot dius que sí, tu, Pere? Sí. Ah, a tot que et diuen el social, eh? Sí, sí. Que diguin el social, sí. Ara ja no tant, perquè ja m'he fet gran, però... Sí, perquè ara futbol sala és una mica difícil, oi? Sí, no futbol sala... Bueno, d'àrbit també, o de massatgista. Massatgista, bueno, molt bé. Llavors, aquí, de l'any 87, crec recordar, el 91, vaig ser el secretari de l'entitat, perquè també m'ho van demanar, i vaig dir que sí. Molt bé. El tema de Reis, per això ara ja ho vaig delegant amb els meus fills, eh? Clar, això està bé. Jo hi vaig, però, bueno, el jovent també s'ha d'anar incorporant. Clar. I llavors, quan a mi el social m'ha marcat la meva vida, perquè... Vas conèixer la teva senyora? Exacte. Jo, una mica com els pares de la Gemma, que per cert els coneix molt, doncs, bueno, vivia una colla de nois, vivia una colla de noies, i, escolta, bueno, doncs al final, doncs, mira,
Ah, tens aquí al costat? Mira. Aquí darrere. Ah, doncs en parlarem. Aquí. Després passem el micro cap aquí. I bueno, doncs ens vam conèixer, ens vam casar i, bueno, i no hem deixat mai d'anar al social. Molt bé. Ara encara hi vaig, ara estic jubilat i bueno, vaig a fer la partideta. I, bueno. Molt bé. Doncs bueno, tu ves anant que t'aniran demanant coses ara que et veuran i hauràs de dir que sí. Sí, bueno, no, aviam, jo no tinc cap problema en col·laborar amb el que em demanin. Sí. El que passa que ja a la meva edat, segons quines coses... Clar, ja clar. No... Bueno, però amb la teva edat tens moltes capacitats per fer moltes coses, sí, eh? Sí, bueno, jo si em demanen alguna cosa, col·laboraré. Endavant. I el que sí haig de dir és que jo, que hi he estat a la Junta del Social, pues, admiro els dirigents actuals, el que estan fent per portar endavant tot això i perquè això pugui durar molts anys. Perquè és molt complicat, els moments que estem, tirar endavant una entitat. Ho dius per al tema de crisi, el tema econòmic... Hem passat uns anys molt difícils. Clar, clar. Llavors té mèrit. Ara ja estan tirats endavant perquè els pastorets no han parat. No, és que no s'ha parat res. Aquesta és la gràcia. Això és la gràcia. Per això portem 140 anys. Clar. Passem al micro aquí. Gràcies a tota la gent. Gràcies, Pere. Molt bé. El teu nom? Hola, Carme Palomo. I ara quan has dit... Costa més el micro. Que recordem a veure què... quan vam començar. Vaig començar anant al Socialet a veure el cine els diumenges. El teatre del Socialet. Després, als anys 70, vaig fer teatre. Costa una mica més, sí, teatre. Teatre. I després ara sóc de la secció d'escacs. Molt bé. I sóc l'única fèmina que hi ha, que vol dir que s'animin les fèmines a venir. Ah, fas una proposta d'aquí? Porto anys sent l'única dona. La dolenta, la bona, tot. I la campiona també. També. Clar, la campiona, clar. Perfecte. Tu animes aquí, que les dones s'animin a jugar escacs. Hi ha clubs que n'hi ha. A Terrassa no sé què passa. Doncs d'aquí, mira... Fem una crida del social que les dones cap a jugar a escacs. Sí. Passes el micro a aquest senyor. Sí. Josep Flores, president del Club Escacs Terrassa. Nosaltres estem al social en l'època en què el Felip era vicepresident i el pare del Ricard vicepresident i l'Amadeu Aguado ens van acollir. Nosaltres al Club d'Escacs teníem una problemàtica greu d'espai i fa, ja dic, 15 anys, va ser concretament a finals de setembre del 2002, i des de llavors estem aquí i estem la mar de bé. Llavors, independentment d'això, vull dir, estem, com se diria, incorporant-se en totes les altres seccions, perquè clar, costa. El jugador d'escacs té, almenys la concepció que hi ha en general, que som tímids, apocats, som especials, o com unes bèsties diferents, no? Però no, ja s'han donat compte de que no tots, alguns no sí, tots. Alguns sí. Però bueno, ens anem integrant i la veritat és que crec que no podíem estar en millor lloc. Clar. A més, el que estàs dient d'integrar, tenim un cas aquí. El teu nom, tu estàs amb els escacs, però passa-li el micro, sisplau. Sí, la meva filla. Ah, la teva filla. Bueno, jo sóc la secretària general del Club d'Escacs Terrassa. Vale, però el que deia que tu t'has integrat molt bé. Sí, perquè has passat dels escacs al teatre. Sí, sí, bueno, a mi em ve de la part de me mare, que malauradament ella no va poder arribar a entrar a aquesta entitat perquè pocs mesos abans de que nosaltres entréssim ella es va morir. I si ell estigués, us puc assegurar que estaria tot arreu. Clar. Esbar, sí. O sigui, de tot, des de vestuari, teatre, de tot. Sí, clar. Exacte. I ell, a més, pintava molt bé i tot, i estaria a tot arreu. Mm-hmm. I d'una manera jo tinc aquesta vena de sang que ve d'ella, i a mi m'agrada molt el tema del teatre, veure teatre, disfruto molt aquesta joventut, aquesta empenta com la Gemma, aquests nous projectes que porten a la casa... Això és, jo sempre dic que és els qui hem d'apoyar. No només els hem d'apoyar a nivell d'animar, sinó també d'aportar a gent, anar a cridar a la gent del carrer dient ep, que aquí hi ha una entitat, som que batega, no? Sí. Hi ha una entitat que batega. Exacte, els pastorets, a més, que és el que deia la Gemma, és un viure del dia a dia molt divertit. És que qui no coneix els pastorets del social, no? Sí, sí. El que deia, portem 100 anys, qui no els coneix? Sí, sí, sí. Tu només a la gent que vingui a participar al social, que s'apunti a escacs, que s'apunti a tot arreu, a qualsevol entitat cultural, esportiva. A qualsevol cosa. A més, jo sempre ho dic des del primer dia que vam tenir la gran sort, quan el meu pare va ser un dels projectes en un moment del Club d'Escacs Terrassa, que vam tindre a prendre el plantejament de canviar-ne de local. A mi va ser, jo li vaig dir que amb fermesa li vaig dir que el social. Molt bé. Perquè, clar, és això, el social és un lloc que es fa per qualsevol tipus de persona, per qualsevol tipus de... Sí, sí. Molt bé. Passem el micro aquí darrere. Aviam, el teu nom. Hola, bona tarda, em dic Joan, jo soc membre del Social TAS, una secció de les noves, em sembla que és del social.
Que esteu preparant el rècord Guinness aquest, no, el que deia? Exactament. Però és molt... jo he sentit que el cava ja el teniu. Sí. Ja us heu avançat. I, bueno, suposo que queda l'espai per concretar, que ja s'estan estudiant diversos puestos. Sí. I, bueno, és una entitat... Tu quants anys fa que estàs trepitjant la sessió? Jo porto 4 anys. 4 anys. Sí, com que la sessió és jove, també... Bueno, jove és relativa, però la sessió porta ja uns 8 anys. Sí, sí, sí. I, bueno, intentem promocionar el tema aquest de la cultura, no només del vi, sinó del menjar... Mm-hmm. Més culinari, tot més culinari, gastronòmic. Molt bé. Tu dius que portes poc, però el que tens al costat encara en porta menys anys. Sí. Sí? Aviam, el teu nom. Hola, em dic Núria, i sí, soc del Social Tast, i porto 3 anys. Mm-hmm. Realment és fa poc, però per mi és, ha sigut molt important, per mi el social. Quan vaig arribar aquí, de viure a Itàlia, exacte, mm-hmm. Vivia a Itàlia, i quan vaig arribar aquí vam fer un tast de, per parelles de cava, allà vaig conèixer també amb ells, vaig conèixer l'Antonio, que és el president de la nostra secció, i va dir, va, a veure si t'animes, entres, i m'hi vaig animar. I la veritat, el món del vi m'entusiasmava, i tots ells, que són tan macos, en un moment fan que t'animis. Clar. Ens trobem una vegada al mes, i com deia el Felip, el social és un moment on et trobes amb amics, és un moment de, no només de cultura del vi, en el nostre cas, o de gastronomia, sinó de trobar-nos amb tots els companys. Molt bé. Per mi és això, el social. Clar, i la senyora que tens al costat, aquesta sí que té gran experiència, sí, bàsicament perquè és la dona del Pere, eh? Sí, sí, hola, em dic Maite, i sí, soc la seva dona, i jo vaig començar el social amb 4 o 5 anys, amb una secció que es deia Rímica, que venia a ser un musical, de l'Udara. Vaig passar pels Pastorets, fent de pastoreta, només. Uh-huh. I després he col·laborat amb el Quinto, i ara estic, pues, quan venen ses majestats, els ajudem amb el vestuari. Molt bé. O sigui, que estàs en diferents seccions, participativa. Tu ets com el teu marit, que li dius a tot, al social? Que dius que sí? Sí. També en el social, sí. Sí. Quasi tot que sí, sí. Uh-huh. I des d'aquí animaries a la gent que té aquells dubtes... Vaig, m'hi incorporo, trec el cap, els animaries a que obrissin la porta i cap a dins. Sí, perquè jo crec que la gent l'ha acollit molt bé i necessitem gent que ens ajudi a col·laborar. I, sí, molt bé. Està molt bé. Està molt bé. I més, fas amb totes les seccions. Tu ets d'una, però coneixes els altres, parles amb un, parles amb els altres. I us ajudeu entre uns i els altres. Sí, sopem i ens passem molt bé. Sí, sí. Aviam aquest senyor que també riu, quan ha dit sopem, vostè va a aquests sopars, també? Jo acostumo a anar a aquests sopars, mm-hmm. Poder a tots no, però amb uns quants sí. El teu nom? Jo sóc Joan Moliner, jo vaig començar al social de fer uns 24 o 25 anys, més que ara vaig començar al primer moment ajudant i col·laborant amb el tema de xiu-xiu. Mm-hmm. A partir d'aquí em vaig anar implicant, em vam demanar per col·laborar amb el tema del bàsquet, amb Reis, i porto ja uns quants anys també que formo part de la junta directiva de l'entitat. Ah, també és de la junta directiva. I amb el bàsquet, doncs, bueno, és el que, bueno, portes una miqueta tot el tema d'aquesta secció. Mm. Clar, cal dir que és una entitat cultural i també esportiva, perquè hem parlat molt de la cultura, però també cal aquest esport, no? Tu t'encarregues una mica de la secció aquesta del bàsquet, d'organitzar-la, com ho portem? Sí, bé, aviam, la secció de bàsquet del social va néixer l'any 83, o sigui que en portem 34 anys, i a partir del 2010 vam fer una miqueta el tomb de tot el tema de la secció, i vam apostar molt pel que era l'escola de bàsquet i, bueno, més que res de formació i de valors i això de cara als nanos de que poguessin anar. I la veritat és que estem molt satisfets. Molt satisfets. Abans ho deien, el Pere comentava el tema de la junta directiva. Ricard, qui forma la junta directiva? Qui sou? Actualment som 15 persones. Ja tenim un vocal de cada secció. Qui és el coordinador de cada secció, llavors tenim dos o tres un vocal de comunicació, un vocal del secretari, tenim el que se'n dedica tot el tema de l'arxiu, si tenim una mica... som 15. Sou 15 persones. Som 15 persones. Aquí important és mantenir aquestes tradicions, no? Mantenir aquesta cultura. Per què creus, Felip, que és tan important mantenir-les? Aviam, jo penso... Bueno, no jo, nosaltres pensem que és bo per la persona, pel seu desenvolupament com a persona, tenir coneixement d'on ve, quines són les seves arrels, què fa en aquest moment
i també plantejar-se què poden fer al futur. El social, com ell ha dit, que ja va entrar en el ventre de ser mare, el social ja s'han creat molts matrimonis, dintre del social molts. Però també han vingut molts matrimonis de fora, que porten els fills, que els fills s'han fet grans i que porten els nets. I els nets ja no són tan petits. O sigui, hi ha una cadena. Una cadena. Hi ha una cadena de persones i, per tant, hi ha una cadena de tradicions i d'arrels. Clar. Aquí, Gemma, com diu el Felip, una tradicions i arrels. Com ho viviu, els joves, aquestes tradicions que estan tan arrelades a la ciutat i al social? Doncs, mira, moltes vegades quan explicava que ballava a l'esbar hi havia gent que no coneixia, però per res, que era, i et deien que és un tipus de sardana, no ben bé. Llavors, és com la sensació de dir, ostres, estic fent alguna cosa de cultura popular que hi ha gent que no coneix, no? Doncs anem-ho a donar a conèixer, ensenyem-ho a la gent, promovem-ho, tot el tema del teatre que a mi em fascina, no? Doncs veniu a viure un Nadal al social, és que és superdiferent. O sigui, els meus amics em diuen, nena, és que tu al Nadal t'hauries d'instal·lar al social amb un llit allà i dormir allà. Però és que fem moltíssimes activitats i realment és, no sé, és la màgia, no?, de la tradició, de la cultura, que et fa viure, doncs, més intensament el Nadal. Clar. Jo sempre m'ho he dit, que si algun any vaig a viure fora o alguna cosa per Nadal, jo torno al social. El Nadal, és maco aquest títol, eh? El Nadal al social. Podríeu fer una campanya, el Nadal torna al social. Molt bé, amb aquestes activitats. Una altra activitat que també feu, Felip, Ricard, és el Terrassenc de l'any. Sí. N'hem parlat de moltes, però aquesta també. També. Aquesta també. Ricard, com va funcionar? Com ho organitzeu? Bueno, el Terrassenc de l'any el comencem a organitzar a principis de setembre, que fem una tramesa molt important a totes les entitats i ciutadania de la ciutat. Fem un mailing molt important de més de 1.000 cartes demanant que ens donin possibles terrassencs, candidats a Terrassenc de l'any. Llavors, hi ha un jurat format per 15 persones que està format per tres terços. Un terç és gent del social, un terç són mitjans de comunicació de la ciutat i un altre terç són ex-terrassencs de l'any. Antics terrassencs de l'any. Llavors, posem en debat totes aquestes candidatures que rebem, en parlem, en discutim, ens trobem diverses vegades, fins que, per mitjans de votacions, ens fem uns farts de votar impressionant, doncs, a mitjans de votacions, arribem a sortir els dos, tres terrassencs de cada any. I després, quan ho donem públic a la ciutat de Terrassa, de dir, el Terrassenc de l'any és... Quin és el dia? El dia establert no estava. Quan un cop els tenim, parlem amb ells primer. Perquè els hem de dir el que ha sortit com a triat com a Terrassenc de l'any. Però ho han d'acceptar. Ho han d'acceptar. Ens hem trobat algun cas que no ho han volgut acceptar. No ho han volgut acceptar. Ells ho han perdut. Bé, molt respectable. I llavors, un cop han acceptat això, és quan ho fem públic a la ciutadania. Molt bé, molt bé. Primer es comunica, perdona, primer es comunica a l'alcalde i al bisbe perquè se n'assabentin abans que sigui públic. I després es fa una roda de premsa i es comunica aquí. I ja s'obre a tota la ciutadania. Tota la ciutadania. Hem estat parlant de moltes activitats, com dèiem, culturals, esportives, però no ens podem deixar de dir els espais. Teniu molts espais. Anem a fer una repassada dels espais, entre els tres m'ajudareu. Jo he començat per el bar i la sala de joc. Potser perquè és el lloc de trobada, no sé, Gemma, si passeu per allà o no, és el lloc, no?, de pas. I tant, i tant. És el lloc de trobar-se a tota la gent del social. Clar. Et trobes gent de totes les seccions. Potser nosaltres anem a assajar teatre, però surten els de bàsquet d'entrenar i venen els de tast a fer un sopar o trobes els de escacs que acaben de sortir. Clar. I et trobes a tothom i, bueno, allà és... És el punt de trobada. Sí, jo quan sempre que arribi, abans d'anar a qualsevol lloc, passo pel bar, aviam qui hi ha. Clar, aviam qui hi ha. I llavors fas el que has de fer. A partir d'aquí podríem anar als altres espais, com pot ser el poliesportiu. La pista poliesportiu, on ja tenim tota la secció de bàsquet. I fins fa poc també s'hi jugava molt a futbol sala. Molt bé. I també s'hi havia jugat molt a hoquei sobre patins.
Després tenim la sala d'art, no? El Suris. La sala del Suris, on fem les exposicions. Ara, al mes de maig, fem una nova exposició de flors pel maig. Molt bé. La sala de dalt. Més que ara per celebracions, es diu? La sala de dalt, no? És la sala polivalent que tenim ara. Allà hi fem de tot. Hi fem els sopars, els importants sopars que fem nosaltres, i també és ara on actualment fem totes les obres de teatre. Ah, molt bé. Com que no tenim... Com que no tenim l'espai per agafar el teatre, els fem aquí, aquesta sala. Després tenim la sala Pere Feiner. Pere Feiner. Sí, en nom del 2015, en honor del fundador de l'Esbart. Exacte, Pere Feiner. Tenim aquest espai. Sí, sí. I és l'assaig de l'Esbart actualment. L'Esbart a Carreny. I l'última sala és el que dèiem abans, al principi, de la sala Regina, que actualment està en rehabilitació. Com ho tenim, això? Perquè veu començar la fundació, com dèiem, per tirar endavant, aviam si aconseguim aquests calerons i aviam si tirem endavant aquesta sala. Com ho tenim, Ricard, al punt d'avui? Al punt d'avui, ara estem començant una nova fase de l'obra, crec que serà una fase important, on tenim un pressupost important a fer, i ens agradaria que aviam si en 3 anys la poguéssim tenir acabada completament. És una obra d'una envergadura molt gran i l'entitat, econòmicament, no pot fer aquestes despeses tan grosses. Llavors, a través del que anem fent cada any amb l'entitat i alguna subvenció que podem anar recollint, pensi, mica en mica, podem anar acabant aquesta sala. Home, clar, us ho mereixeu per la quantitat d'activitats. Tu, Gemma, que estàs amb el tema del musical, a tu t'agradaria representar el musical a un lloc adient, no? I tant, i poder-lo assajar allà. Ah. Ara actualment estem assajant a la sala Pere Feiner, on assaja l'Esbart, perquè les nenes, per tema coreografies i tot, doncs tenir els miralls ens va molt bé, però poder assajar en un teatre de veritat, ostres, canvia molt. Clar. Sobretot 2 setmanes abans del musical, que el representem ara, actualment el representem a la pista poliesportiva, muntem allà un escenari improvisat i ho fem allà. I sempre els hem de situar, no? I en canvi, si assages directament en un teatre, doncs pots dir, doncs mira, focalitza la veu cap a l'última fila, que et sentin, tal. I seria un luxe. Jo suposo, amb la història que teniu, amb les ganes, l'empenta, aquest passat, present i futur, i aquest jovent, és que ho heu d'aconseguir-ho. Estamos en ello. Estamos en ello, però aneu de camí. S'han de buscar els calerons per on sigui, però han d'arribar. Perquè no tan sols la feina que feu, la implicació del social, sinó el pes que té a la ciutat, no, Felip? Molt, molt, molt. I ara, tal com deia ella, que els agradaria molt fer el musical allà, és que tothom està esperant poder fer la seva activitat allà. Els del teatre és que en tenen unes ganes boges. Els de la coral, igual els agradaria fer un concert com cal. Allà. Tothom voldria anar allà i ens hem d'aguantar. Amollar. I fer... Mira, els Pastorets fa ara uns quants anys que es fan al teatre principal. Clar. Que va molt bé. Perfecte. Però, aviam, hi ha una cosa molt important. Perquè a mi m'ho han preguntat. Bueno, però si feu els Pastorets allà al principal, per què voleu un teatre? És que desplaces la gent fora de l'entitat. Sí, surts del social. Fora de l'entitat, i això no és bo. I com a casa enlloc. És bo, al contrari, que la gent vingui, perquè de tots els que venen, n'hi ha molts que marxen i no els veus més, però molts s'hi queden. L'heu de tenir. Com, per exemple, el Pere. El Pere, que va arribar un dia, que sortia del col·legi, i encara hi és. Encara hi és, i va dient que sí. I va dient que sí. A més, jo crec que ho podeu aconseguir perquè el proper 3 de maig rebreu la creu de Sant Jordi, per la tasca cultural i recreativa desplegada des de la seva fundació l'any 1878 a través de les seves distintes seccions. Com valoreu aquesta distinció, ràpid? Home, per l'entitat és un orgull. Clar. I ara que em toca de representar-la, doncs encara més, no? Vaja, estem molt contents, molt contents. Clar. Això serà un altre punt perquè pugueu fer força. Que parlem de cultura i de tradicions... Espera, que vull fer un apunt. Fes un apunt i coma, va. Un apunt i coma. Si jo hagués sabut que aquest any ens donaven la creu de Sant Jordi, jo encara seria el president. Ah! Bueno, després d'aquesta anècdota tan divertida, anem al nostre espai de recomana, aviam aquesta setmana que on anem. Aquesta setmana, la reconeguda companyia de circ EIA arriba
el diumenge 7 de maig a les 6 de la tarda al Centre Cultural de Terrassa. 4 acròbatres en un progrés de bogeria divertit, un univers fantàstic. És un espectacle de circ en continu moviment que vol fer riure pensant o pensar tot rient. Centre cultural que està ben equipat, que és el que voldríeu vosaltres, perquè no marxéssiu, sinó que la gent vingués. Perquè vingués també perquè és important, com dèiem, és una entitat social però molt familiar. Perquè aquí tenim nens, nenes, pares, mares, avis i àvies. Aquesta relació intergeneracional que des d'aquí el programa sempre fomentem que és important. Com valores tu, Gemma, com a jove, que veguis gent com el Felip, que veguis avis, que veguis pares? Bueno, és que jo ho tinc a casa mateix, no? Van començar els meus pares, clar, sent doncs, més joves que jo ara, no? I ara tinc inclús les meves nebodes a iniciacions musicals. Clar. Llavors veus les generacions i és molt maco. Les meves germanes van anar a l'esbar de petites i ara han tornat doncs, per les filles, no? Clar. I bé, em venen a veure totes les obres de teatre i tot, i és maco això, doncs, que la gent s'animi, vingui, i inclús gent que dius, què és el social? Ostres, no has anat mai al Quinto? Ah, sí, és allà, sí, ah, doncs mira, doncs vine. I també fem els pastorets, ja, també feu això, doncs sí. Gent que ve com a espectador, que ho va coneixent, doncs que s'animin a venir i que fem tots una bona pinya. Aquestes arrels i fer una bona pinya. Per fer pinya, anem a explicar una miqueta, Ricard, els propers esdeveniments que tenim. Em sembla que tenim un homenatge a la mare. Sí, això és el proper diumenge, dia 7 de maig, sí, que fem cada any fem un homenatge a la mare i a la mare, a les mares. Molt bé. La Fira Modernista, també, no? Participem a la Fira Modernista, fent l'espectacle en el Gran Casino, i algun any també fem l'espectacle de trama en el teatre principal. Molt bé. El tema de teatre, pels pèls. Pels pèls s'està assajant, s'està treballant, quan el tindrem? Doncs s'estrena el 19 de maig i està durant dos caps de setmana, divendres, dissabte i diumenge. I el musical teu? El musical és el 7 i 8 de juliol. Doncs molt bé, gràcies per venir al nostre programa, per donar aquest entusiasme tan familiar i sobretot de tantes activitats que des d'aquí el programa La Nit dels Savis us dona totalment recolzament per tenir aquest espai. Nosaltres la setmana que ve un tema totalment diferent, parlem del poble gitano, també de les seves cultures, les tradicions. Vindrà gent gran, no tan gran, perquè ens comentin si estan prou inclosos a la societat o no. Això en el proper programa. Moltes gràcies. El social, arrelats a les tradicions de la ciutat.